Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'espre, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Hola, molt bon dia a tots, i res, com sempre, avui ja tenim un convidat molt especial per a nosaltres, com bé sent habitual, i res, donem pas a que s'autopresente. Hola, jo soc Vicent Flor, nasqué a la ciutat de València l'any 1971 i soc sociòleg. Molt bé, Vicent, benvingut al nostre programa. Gràcies. Com sempre, començarem en un xicotet repàs biogràfic al nostre convidat. Tu vas néixer al carrer Llosa de Ranes, va ser de la ciutat de València? Llanera de Ranes. Llanera de Ranes. Sí, al carrer de Llanera de Ranes. En l'any 70? 71. 44 anyets. Molt bé. I bé, pues, com ja estàs fart de comentar, vas créixer en la ciutat de València anys 70 i 80, és a dir, socialitzant-te... te vas socialitzar en el que era la ciutat de València en els anys 70 i 80, tampoc cal posar molt d'esment en aquest tema, i diguem que les teves inquietuds valencianistes te van portar a militar en aquell partit que sempre s'encarrega la gent de recordar-te. Sí, jo va ser una inquietud política molt temprana, tot i que no havia viscut la batalla de València, perquè la transició democràtica me pilla pues, en molts pocs anys, era un xiquet. Jo comencé a tindre inquietud política sobre l'any 85 o 86, vivia a prop, aleshores vivia al barri de Rancapins i vivia a prop de la seu d'Unió Valenciana. Me vaig passar per ahir un dia acompanyant de ma mare, coincidint en, si no recorde malament, en els prolegòmens de la campanya de les eleccions generals de 1986, que entrà per primera vegada un diputat, Miguel Ramón Izquierdo, l'exalcalde franquista, i vaig tindre una inquietud molt temprana. Vaig ser, en ma casa, jo vaig viure en un col·legi concertat, els Agustinos, que estaven molt prop, i en ma casa se vivia l'ambient, se llegia a les províncies, se veia aquest ambient anticatalanista de la ciutat de València, i després llegint i evolucionant i veient les pròpies contradiccions, a mi m'ha xocat molt, me crida molt l'atenció que li són, per exemple, un Xavier Cas no parlarà valencià als seus fills, no? Si diuen que el valencià és una llengua tan important, no parlar-la m'ha cridat molt l'atenció. I aquestes contradiccions, lectures, conèixer la realitat també un poc de Catalunya me va fer canviar de coses i plantejar uns canvis que aquest partit no van acceptar i que van acabar uns anys després expulsant-me. En l'expulsió famosa, acusant-vos de voler muntar la Ribatasuna valenciana. Ni més ni menys. Nosaltres som uns xiquets que tenien ganes de fer coses, però vaja, en cap moment van fer cap acte violent. Hi hagué teníem uns mocadors i un militant se va posar el mocador tapant el nas, això va utilitzar-lo un fotògraf i a partir d'ahir van intentar plantejar com si fos una cale borroca. No, jo sempre he sigut un demòcrata i mai hem defensat, de fet no n'hi ha cap actitud violenta. El més que pogueren fer fou pintades, fem pintades. molt nimi. Pintades que eren la campanya Espanya 92, València 0. Sí, era una campanya, jo crec que una campanya xula, era una campanya que el que plantava amb la idea de que en 1992 pues, les Olimpiades de Barcelona i s'inventaren allò per a Madrid sempre necessita estar, la capitalitat de Madrid, cultural, i l'Expo Universal de Sevilla per intentar mostrar a la ciutadania que la societat valenciana no està ben tractada en l'estat espanyol, no? És una demanda que continua... En això sí que continua estant del mateix lloc. Crec que els valencians, a partir dels números, pues estem discriminats, no? Estem maltractats pel govern espanyol, pels governs espanyols històrics. Sí, perquè recordem que en aquest cas el president era Lerma i Lerma era com la voz de su amo madrileny. Sí. Sí, sempre se li va acusar de poca fermesa, podríem dir. De fet, vam fer una campanya també, esta anònima, que igual la coneixeu, ja estava de pardals, en la que utilitzàvem unes enganxines que, amb l'excusa del pardal, recordeu que l'Exposició Universal de Sevilla tenia el curro, no?, que era una mena de pardal, posaven la imatge de l'Erma, com volem dir, és a dir, no exercia de president dels valencians, sinó exercia més
com a secretari general d'una subdelegació d'un partit polític estatal, no? I això és una qüestió molt trista. De fet, Lerma acaba sent senador, no? I ministre de Treball, si no recorde malament, cosa que és impròpia. Un president de la Generalitat hauria de ser el màxim escalafó si se considera que és un país important. Ha estat el president d'una societat de 5 milions d'habitants, no? Bueno, aleshores no eren 5 milions, però avui són. De fet, crec que Lerma encara és senador per designació autonòmica. Lerma és una persona que entra molt jove en política, és 26 anys, si no recordo malament. Fou conseller del Consell Preautonòmic del País Valencià i des d'aleshores està vivint de la política representativa. Jo crec que això no és bo per a la democràcia, però bueno, això és una decisió que tindrà que explicar-vos el senyor Lerma. I bé, tu també has tingut una trajectòria política, podem dir que molt despertada molt jove, una volta expulsada d'Unió Valenciana, probablement per això, no? Per fer campanyes reivindicatives contra el centralisme i això. Expulsat, passes a Plec de Joves, no?, al PDN. Montem Joventut Valencianista, uns anys abans de l'expulsió. De fet, l'excusa és Joventut Valencianista, una entitat nacionalista valenciana, però no adscrita a cap partit polític. I en 1995 el PBN me planteja pegar el pas a la política novament i erròniament, vist en perspectiva, però bueno, vas decidir que sí, vas col·laborar, crec que va ser un pas important, sobretot perquè ens trobàvem gent de tradicions distintes i el PBN va ser, en aquesta última etapa, un partit que va contribuir a la conformació del Bloc Nacionalista Valencià, que és el partit, com sabeu, més important de Compromís. Per tant, ahí tinguérem un efecte multiplicador. El Bloc Nacionalista Valencià fou algo més que UPB i PBN, i jo estic relativament satisfet d'aquest període que crec que van contribuir a donar una esperança en un moment que el valencianisme polític estava molt malament, no? De fet, és curiós que quan comença la pregunta dius que malauradament tornes a la política, però bé, jo crec que vist en perspectiva el procés de creació primer del bloc, que ara és Compromís, jo crec que és un procés que podem qualificar de satisfactori. Sí, no, me referia que jo des de 2003 faig una opció per la trajectòria acadèmica, si l'haguera fet abans doncs ara tindria més publicacions i tindríem... me referia a això, però efectivament vas fer una aportació com molts altres companys i jo crec que podem estar satisfets d'aquest procés, que desgraciadament en 1999 i 2003 el Bloc Nacionalista Valencià va estar a punt de superar la barrera electoral del 5%, 4,6 i 4,9 si no recorde malament. En l'últim me'n recordo hasta de la xifra de vots, 114.000 vots que quedaren fora del Parlament. I després, bueno, tinguérem un congrés en 2003 difícil i és que una sèrie de coses i això va facilitar que finalment pues, m'alliberara de la qüestió política que genera molt de temps, la dedicació política genera molt de temps. Molt bé. I el bloc, podríem dir que quan comença ja la pròpia paraula ho diu bloc, és com un intent d'unificar tots els diferents vessants valencianistes, el que no se sap si arriba a ser un èxit en un primer moment, con perspectiva podem dir que avui en dia sí que ho ha sigut més Compromís que el bloc, però jo crec que es va fer a imatge i semblança pot ser un poc del BNG, de que el BNG tenia agendes de centre liberal hasta comunistes, però en el factor comú del galeguisme la idea del bloc era més o menys la mateixa. Sí, de fet en el bloc hi havia sensibilitats distintes. Era una plec de nacionalistes valencians, de sensibilitats distintes, i jo crec que aquest sentit fou un èxit, perquè de vegades algunes sumes en política no sempre un més un són dos, pot ser 1 i mig, però de vegades un més un en política poden ser 3, no? I el positiu és que molta gent que no era d'UPB ni del PBN va reil·lusionar-se, sobretot gent jove, una part molt important del bloc jove, va néixer de veure que hi havia un discurs que ja no era un discurs només estrictament per als convençuts, sinó que volia intentar adreçar-se a la ciutat valenciana. Ja me'n recordo, per exemple, que diré, és una anècdota, però el València quan va arribar a una final de Copa Europa, pues van arribar a 2, pues el bloc va fer un anunci felicitant-se. Jo quan era secretari del bloc jove començava a donar premis a entitats falleres, no? Un poc es tractava de saber d'analitzar què havia passat en la batalla de València, què coses no s'havien fet bé o no s'havien fet tot el millor possible, i es tractava, que jo crec que això és un èxit ara que s'ha recuperat de Compromís, de no regalar
a la dreta antivalenciana ni símbols ni discursos per a posar-li més difícil a l'adversari, que és de lo que es tracta en política, no? De que l'adversari ho tinga més difícil. En el cas valencià, l'adversari li havien deixat el terreny de joc molt, molt lliure, sense defenses i sols davant del porter, no? Molt bé, anem a fer una citació que hem tret d'una crònica de Paco Cerdà, d'una sèrie de conferències que vau fer en 2010. La crònica començava en esta frase que és: una víctima de la batalla de València ha aparegut 3 dècades després. Es tracta de la identitat valenciana. Bueno, el que ha passat en la transició, jo crec que el que passa és que les elits postfranquistes tenien por de perdre el poder i encara eren molt fortes i el valencianisme era encara molt incipient, tenia contradiccions i van utilitzar-les d'una manera claríssima a través d'un moviment de masses en els que efectivament jo no diria només la identitat valenciana, jo crec que perden la societat valenciana, perquè la societat valenciana té poc de poder, poc de pes, pues som el 10% més o menys en números redons de la població de l'Estat. Per què tenim tan poc de pes polític? Pues, entre altres coses perquè la societat valenciana han aconseguit dividir-la. Ja diuen els clàssics, no? Els romans ja ho feien, divide et impera, no? Dividís i venceràs. Pues els valencians hem estat molt dividits. Se pot veure, per exemple, fins i tot en el club de futbol. El València Club de Futbol, entre un sector important de l'esquerra, no ha sigut vist com un club massa dretà, no? I això és un error que protagonitza també el propi club durant la transició. L'Osasuna és el club dels independentistes navarresos i dels espanyolistes navarresos, no? Bueno, pues la transició democràtica ens afeblir com a societat. També a l'estat espanyol li interessava, tingueu en compte, que Catalunya i el País Basc tiraven molt i el 9 d'octubre del 76 hi ha una manifestació molt multitudinària i jo crec que els elits de Madrid prenen nota i diuen això se té que acabar. Volia añadir... Bueno, igual ho anaves a dir tu ara. Hi ha una frase, no sé si és d'Atart, que a Suárez, no me'n recordo exactament si és d'Atart, que venía a decirle a Suárez, ojo, que el País Valenciano es la comunidad con más potencial nacionalista, incluso por delante del País Vasco, después de Cataluña. Igual exagerava un poquet, però era per a dir-li a Suárez, ojo. De fet, Suárez envia la seva mà dreta, Fernando Abril Martorell, a dirigir l'OCDE valenciana, la seva mà dreta. És a dir, se prenguem molt en sèrio. Pensem que el pes demogràfic, econòmic i polític del País Valencià, incorporat a la perifèria nacionalista, o com podríem dir-li, podia fer trontollar el pes de l'estat espanyol tal com estava muntat en aquest moment. La batalla de València fou una batalla important per a la lògica de l'estat espanyol i una batalla en la que és que perden no sols la identitat valenciana, que també, sinó els interessos econòmics i socials de la societat valenciana. Ja hem entrat molt en matèria, esta conversa prevint que serà prou densa. Abans comentaves de la teua carrera acadèmica, que comences l'any 2003, i la carrera acadèmica, diguem que la primera fita que trobem és la teua tesi doctoral, Anticatalanisme i Societat Valenciana, que va ser després publicada en una versió més resumida com a llibre, Noves Glòries a Espanya, Anticatalanisme i Identitat Valenciana, i bé, és per això que et preguntem sobre totes aquestes coses. Anem a tractar primer el tema típic sobre aquest tema, que és el d'aquella segona presentació del llibre en l'any 2011 a la FNAC de València. Bueno, mira, jo vaig començar el curs de doctorat, seria l'any 96, en el Departament de Sociologia, vaig fer el treball d'investigació que ja vaig fer sobre aquest tema l'any 2000, i vaig començar a fer la tesi doctoral, i gràcies a que acabaven els terminis, com tantes altres coses de la vida, doncs vaig tenir que acabar la tesi doctoral, perquè m'acabaven i la vaig acabar en 2008 i la vaig llegir en 2009, no? Era una tesi que intentava fonamentalment explicar, no el que havia passat sense ajustar comptes, no? Intentava ser el més neutral possible, evidentment no és neutral en el sentit absolut perquè tots tenim un posicionament, una visió. I, bueno, pues li vas donar la tesi doctoral, que era un totxo de 700 pàgines a l'editor Vicent Olmos, va considerar que valia la pena, vas reduir alguna part i vas convertir-la en una lectura més assagística, i estigueren comentant, pues també estaria bé, precisament en aquesta lògica d'eixir de... La primera presentació que hem fet a la Universitat de València, pues també fer-la en un lloc públic, en una llibreria, per donar-li un poc de normalitat, i la veritat és que no m'imaginava, de veritat, no m'imaginava, fixa que jo era un analista del blaverisme, no m'imaginava que en 2011 pues se dedicarien a rebentar un llibre, no? Perquè si és mínimament demòcrata, pues no t'agrada el llibre, no el compres, o el rebats, o el que fora.
A més, estava en aquest moment una diputada en exercici, estava Mònica Oltra, hi havia un periodista, J. Pérez Benlloc, l'editor i jo, i la veritat és que em va sorprendre molt. Però quan es vas veure ahir, pues vaig entendre el que estaven i vam valorar què fem. I jo vas dir, tota la vida s'han eixit en la seua, atacant la llibertat d'expressió, tenim que deixar-los. I van començar l'acte amb tota normalitat fins que van començar a fer el que es coneix col·loquialment com l'energumen, no? Afortunadament no passa grans coses perquè hi havia molta gent, hi havia xiquets i persones majors, tot i que llançaren cadires, pots de fum, podia haver hagut una estampida en un lloc en la que no hi havia eixida, i sempre, pues, quan hi ha un grup tancat pot haver qualsevol problema. Va tardar molt la policia en acudir, a pesar que estava avisada, la qual cosa m'entristís, i si no alguna cosa més. I finalment, és que eren de Rosetes els mateixos. Se presentà el líder d'Espanya 2000, José Luis Roberto, que estava sentat mentre sus muchachos feien l'acció, i posteriorment va acudir Juan García Santandreu, que també estava molt satisfet, fixa't tu, de rebentar un llibre. Jo crec que si és demòcrata, el que has de fer és escoltar, o rebatre, o opinar, no? Bueno, fou un episodi trist que, com tants altres que han passat de valencianistes que han hagut de patir la intolerància, no? Estem en una conjuntura que això és fàcilment entendible, no? L'extrema dreta creix en general en Europa. I així al revés. Així al revés, dius? Així al País Valencià electoralment em referisco a Espanya. Ja, però bueno, ells tindrien que veure també en quina mesura el PP també té un flanc de l'extrema dreta, no? Que probablement això explica. I també el fet que la dictadura va acabar en l'any 1975 i el record, i que l'extrema dreta sí és una extrema dreta molt poc moderna, molt falangista, o l'extrema dreta en Europa és una extrema diferent. Però sí, efectivament, no els ha calgut tindre una organització política perquè els han donat cobertura. De fet, és una anècdota, és més que una anècdota, el PP en les Corts Valencianes se va negar a condenar un acte així, no? Per tant, alguna complicitat continuen tenint. Jo ho he detallat així, dic perquè jo crec que poden ser gestos de desesperació de veure que el seu missatge ja no cala en la societat, i per això també hem de partir que tampoc és una gent que es faci uns anàlisis polítics molt grans o tal, que simplement igual ells no ho pensen, però pot ser una mostra de estem perdent la batalla, o estem perdent... Més que la batalla, podríem dir, estem perdent la vida, per dir-ho forma. És probablement el fet que la societat valenciana estigui més escolaritzada que en els anys 70, que molta gent ja ha passat per l'escola, que molta gent ja ha passat per l'escola en valencià, és un factor que contribueix a que l'anticatalanisme no és tan potent com en la transició democràtica, no? Jo de tota manera aniria en cura en pensar en que no continua sent important. La prova és que un partit anticatalanista o uns ciutadans, ara veurem els resultats que obtenen, però tot indica que la societat valenciana traurà uns resultats importants, no? El que passa que probablement ja el que no n'hi ha és... Ja ha fracassat un anticatalanisme regionalista que tenia que vestir-se la senyera. Avui l'anticatalanisme és desacomplexadament espanyolista, explícitament espanyolista. Ja el que em referia realment era això, que perdien la vida com tindre una vida independent d'un partit nacional, pot ser partit nacional parlant, nacionalment espanyol, d'un partit com pot ser el Partit Popular o ara Ciutadans. Bueno, no han estat incòmodes amb el Partit Popular. De fet, ara les acaba de fer un nou gest. El líder, el president de l'Orrat Penat, era un destacat dirigent del Partit Popular, Enric Esteve. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana sempre feia una línia molt pròxima, i ara, passant per ací, he vist cartells escrits en valencià incorrecte en la campanya electoral del PP. Per tant, continua havent una complicitat innegable entre determinats grups i el partit polític de centre-dreta, el Partit Popular, no? Deixem un poc l'actualitat, tornem als anys 70, tornem a la investigació de la teva tesi doctoral. En alguna de les presentacions que has fet has definit el teu llibre, perquè normalment, clar, la presentació no se fa tant de la tesi, sinó del llibre, que és la versió resumida. Has definit el llibre com la primera aproximació, diguem, des de l'àmbit acadèmic al moviment conegut com blaverisme. Certament, sembla com una certa paradoxa, no?, que és un tema del blaverisme que potser en l'àmbit periodístic s'ha tocat molt perquè potser era molt sucós,
però no s'havia tractat en l'àmbit acadèmic fins a 20 o 30 anys després, fins i tot en un moment en què ja no estava tan en boga. Hi ha una metàfora molt bonica en filosofia, que és l'òliba de Minerva al salvol al capvespre, és a dir, l'òliba de Minerva representa la saviesa, i necessitem perspectiva per entendre els fenòmens. Què passa avui? Doncs de vegades necessitem perspectiva. Havia hagut 2 assajos previs, un assaig previ fins i tot al meu treball d'investigació, que és La pesta blava, en el que hi ha una condena legítima al blaverisme, i després un treball de Viadel més de caràcter periodístic, no? Jo el que intentava entendre era, què havia passat, perquè si diuen que els blaveros eren feixistes, ostres, tenim 200.000 feixistes en el País Valencià, són molts, no? Era un tema molt preocupant, no? I jo vaig intentar contribuir a explicar millor un fenomen que crec que s'encabia millor dins de l'estratègia de populismes conservadors o populismes de dretes en contextos de crisi, no? I vaig intentar fer una aportació per intentar explicar un fenomen que havia condicionat la societat valenciana i en general un estudi de l'estructura social. Jo crec que el llibre no és només un estudi sobre concretament el fenomen del blaverisme o l'anticatalanisme, sinó és un fenomen sobre l'estructura de la societat valenciana i bueno, pues ahí està una aportació que és tan digna com altra i que se complementarà en futures investigacions. Jo el que me sorprenia, i sí que ho vaig dir en el pròleg de la tesi doctoral, és que un fenomen tan important, ens agradara o no, pues havia estat negligit des del camp de vista científic, i jo crec que la ciència social ha d'estar a la guait del que passa en la societat, i concretament en la societat valenciana. I les aportacions que hi havia pot ser que hi en això que Josep Vicent Marquès va definir en una frase, que citaré un poc de memòria, que era que tot allò... Bueno, la frase crec que és de País Perplex, de la segona edició, quan diu que tot allò de la franja blava i de la història de la franja blava se pot atribuir a la maldat de la dreta valenciana o espanyola, però que atribuir-ho només a això no serveix de res. O sigui, és una explicació a mitges. Clar, sobretot ha hagut una explicació molt simplista, crec, en el tema de la qüestió dels símbols, no? Els símbols en ells mateixos no signifiquen res. Els símbols depenen de lo que els grups socials li atribueixen a aquests símbols. La senyera en franja blava fou un símbol antifeixista durant la Guerra Civil i durant la transició democràtica sembla un símbol anticatalanista, però estrictament no ho és. Els símbols no ho són, i jo crec que ahir ha hagut una excessiva simplificació. Una altra de les coses que també crec que hi ha una simplificació és entendre esta qüestió com si fos un enfrontament estricte de dins de la societat valenciana. Jo crec que sense entendre el context de l'estat espanyol en el que una part important volien centralitzar-se, no s'entén el suport del blaverisme. Sense el suport de l'OCDE i després de Aliança Popular al blaverisme haguem estat parlant d'un moviment amb molt menys força, no? Només hem de pensar, per exemple, en el cas, no compare exactament pel cas del gonellisme a Mallorca, no? Que no ha tingut aquesta força d'una part del PP no a donar suport a les tesis secessionistes. Així sí, probablement perquè hi havia molta por i perquè era un moviment relativament potent. No oblidem que la majoria de forces polítiques tenien en part el programa valencianista. De fet, un dels partits que fundà la UCD es deia Partit Demòcrata Liberal del País Valencià, en aquest terme, no? Perquè el País Valencià era un terme que s'usava amb normalitat. Se tractava d'impedir tot això. Sí, ara que parles del terme País Valencià, recordem que el boom periodístic de l'anticatalanisme és el famós article de Broseta de La paella de los països catalans, que en aquest article al País Valencià es referís com País Valencià. O sigui, vull dir, encara no havien buscat el terme alternatiu de Regne de València per a enfrontar-lo a País Valencià. El Consell Preautonòmic es deia Consell del País Valencià, era una institució oficial, i el 9 d'octubre del 77 les províncies que... La famosa portada de les províncias. La famosa portada diu, hoy es el día del País Valenciano. Però, clar, de lo que es tractava és d'impedir que hi haguera un sentiment de país, no?, front a Espanya, i convertir-lo en una continuïtat de la identitat regional, que és un fenomen que estudia molt bé Ferran Argilés, no?, d'intentar que els valencians continuaren estant sumissos a Madrid, en definitiva. Per tant, els símbols, a mi m'interessava per a veure què hi havia darrere dels símbols, perquè els símbols en ells mateixos no... És simplement aprofitar-se d'ells, ho entenc jo. Realment com faig jo veig en ton perspectiva, jo el que arriba a la conclusió és que el 77 a València i a Alacant, província de marcació electoral, guanya el PSOE quan ningú s'ho esperava, i clar,
pues, un intent desesperat de recuperar-ho i crec que van tirar per aquest camí. Pensem que les elits la classe dominant valenciana està dirigint la societat valenciana amb poques excepcions, l'excepció de la República, i en part s'amenaçava durant la transició democràtica. Entonces hi ha un intent d'aturar això en sec amb l'ús de la violència si calia, no és d'estranyar, no? I per tant, el problema és que la societat valenciana, el consens valencianista no era tan gran com a Catalunya, on una part de la dreta era catalanista i antifranquista. Així, desgraciadament, era molt minoritària. Hi havia una part de la dreta que era valencianista i antifranquista, però era minoritària. I, per tant, al final, pues, els interessos de la classe dominant, com deia Marx, pues, acabaren imposant-se. Abans dius que no t'interessaven tant els símbols, sinó el que hi ha darrere. Darrere de per exemple, la senyera en la franja blava o de l'himne de l'exposició regional, què és el que hi ha? Bueno, és que depèn del context històric. L'himne de l'exposició naix com un tribut al Fos 13 amb motiu de l'exposició regional, i després el franquisme, com que veu que és una lletra innòcua i una lletra que comença amb una idea que se pot utilitzar en el nacionalisme espanyol, com és ofrenar a los Espanya, el fa oficial, no? I posteriorment el PSOE, en l'any 84, el PSPB considera que pot instrumentalitzar-lo. En el 83 havia aprovat la llei d'ús i l'ensenyament del valencià, doncs volia una de cal, una d'arena, per intentar contentar a tots, la qual cosa crec que fou una errada. Però la música en si, bueno, pues una música producte d'una conjuntura del context, i hi ha himnes que tenen una música més d'un estil i himnes que tenen d'un altre. La senyora en franja blava, pues, per lo que pareix, i diuen els historiadors, és una senyora distintiva de la ciutat de València, que a partir d'unes atribucions històriques que s'utilitzava amb normalitat junt a la senyora de les quatre barres en la ciutat de València, fins que en la transició s'utilitzen com a banderes de distinció, no? És el que alguns sociòlegs anomenen el síndrome de diferenciació marginal. Darrere de la franja el que hi havia era una voluntat de separar-se de Catalunya. També, error probablement de Catalunya, d'intentar apropiar-se un símbol que era del conjunt de la corona d'Aragó i no exclusivament de Catalunya. Probablement el més assenyat haguera estat que la bandera de Catalunya haguera sigut la quatre barres amb un símbol afegit per a distingir-lo, perquè la senyal de les quatre barres era el patrimoni reial de la Casa d'Aragó, no? Per tant, en aquest sentit, també era un patrimoni del Regne de València. De fet, només n'hi ha que anar a veure la llotja, està plena de senyeres quatre barrades, i no és perquè foren catalanistes, evidentment, en aquest moment històric, era perquè era la bandera del rei, no? L'estament reial, i moltes ciutats, entre elles la ciutat de València, tenen la senyera de les quatre barres perquè una bandera reial, no? En aquest cas, en una forma de rombe. Per tant, el que vull dir és que se podria haver utilitzat perfectament, podria haver hagut una història diferent de les banderes sense, si no haguera hagut aquestes dinàmiques. Per tant, la qüestió no és la senyera en franja blava o sense franja blava, què significa en si mateix, sinó quins usos se n'han fet, no? Jo, per la qual aposte perquè els símbols valencians i totes les senyeres s'usen amb normalitat, no? No hi ha senyeres bones i senyeres roïnes, no? I en aquest sentit, en la mesura en què conflictivitzem els símbols, anirem a lo que és important, no? Que és el que a mi m'interessa, que el país valencià tinga sobirania, que la societat valenciana tingui una qualitat de vida important, que la llengua que parlem ara, el valencià, sigui una llengua d'ús normal en la societat valenciana. Això és lo important per a mi. Els símbols representen. Sí, però al cap i a la fi no te va canviar la vida que la senyora valenciana tinga corona o no. No, però per posar un exemple per a que vegeu com se reinterpreten els himnes, no? Els símbols, perdó. Una alumna de sociologia, quan vaig ir en classe la bandera republicana, me va dir que el color morat és pel feminisme, no? Perquè era un símbol de modernització. És evident que no, etimològicament no és això, ve pel color de Castella, però en una manera d'interpretar-lo, si això acabara sent hegemònic, pues molta gent consideraria que aquesta bandera és una bandera d'Espanya progressista perquè és feminista, no? Vull dir, la importància històrica dels símbols no és tanta com el que els grups consideren ells mateixos, no? Els mateixos colors, el roig i el negre, són els símbols dels anarquistes i dels nazis, no? I són ideologies bastant diferents, com és obvi, no? Per tant, no és qüestió... Este símbol representa, bueno, pues depèn en quin context i en quina qüestió.
Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat. Al principi d'esta entrevista parlàvem d'aquella campanya d'Espanya 92 València 0, aquella campanya que, clar, fa més de 20 anys que se va fer, quan se celebraven els 20 anys, que és l'any 2012, Felip Bens, que si no m'equivoco va ser un dels teus companys en Joventut Valencianista i qui va ser l'encarregat de fer la fotografia, que el cartell, com tu vas dir, apareixia Curro i apareixia una sèrie de símbols d'aquella Espanya 92, i el símbol central d'aquella fotografia era una foto del Micalet presa des de la cruïlla entre el carrer Micalet i la plaça de la Reina, que hi ha com una espècie de solar en una paret que se queia a trossos i, clar, l'efecte òptic era el Micalet que llegant a trossos perquè el que apareixia en primer pla era el solar aquell. És que tens bona memòria, efectivament. No només és que tinga bona memòria, és que 23 anys després aquell solar encara està ballat, però excepte perquè l'han posat una tanca, excepte per aquest xicot de detall, el solar està igual. Bueno, en l'any 92 ja reivindicàvem el Parc Central per a la ciutat de València. Si la ciutat de València fora de Madrid, el Parc Central tindria des del segle XIX. No? Nosaltres hem arribat tard a moltes infraestructures. Només n'hi ha que pensar, jo de vegades fas la broma, en les meves presentacions de Societat Anònima fas la broma de mira, este és un mapa que he tret d'una pàgina independentista, el Ministeri de Transports, perdó, perquè tu mires a on es paga, autopistes de peatge, i veus que es paga a la perifèria, i en Madrid no. Bueno, en Madrid pagaven unes radials que estan buides. Estan buides i que han estat rescatades pel govern espanyol, per tant, els imposts de tots els ciutadans, no? O veus la lògica de l'AVE, no? Que anirà un AVE fins a Osca. Bueno, pues això és un projecte de país, realment. És un projecte de país. De fet, Magdalena Álvarez va dir que cosiríem Espanya amb fils d'acer en l'AVE, i és una metàfora molt, molt gràfica d'això, no? És a dir, tot ha de passar per Madrid. Madrid és el centre, Madrid és el quilòmetre zero. Germà Bel té un llibre fantàstic i el títol és molt aclaridor. Espanya capital París, perquè Madrid vol ser el París de França. La diferència és que França i Espanya són realitats molt distintes sociolingüísticament, hi ha altres nivells, però en aquest projecte estan, no? I el que passa és que jo el que denuncien en el llibre Societat Anònima és que aquest projecte té conseqüències no sols molt negatives des d'un punt de vista polític per a València, sinó des d'un punt de vista econòmic i social. Mirem tots els indicadors, que això és una de les coses que més mal m'ha fet com a sociòleg valencià, i en pràcticament tots els indicadors socioeconòmics els valencians estem per davall de la mitjana espanyola. Nivell d'atur, per damunt de la mitjana espanyola. Renda per càpita, per davall de la mitjana espanyola. Nombre de pobres, per damunt de la mitjana. Fracàs escolar, per damunt de la mitjana espanyola. Índex en investigació i més de mesí, per davall de la mitjana espanyola. I tots aquests indicadors que estic dient, Espanya sabeu que no és l'estat més avançat de l'Europa occidental. No? Entonces era un intent d'explicar que deu d'haver alguna correlació entre la falta de pes polític i la falta de pes econòmic i social. La ciutat valenciana era moderadament rica en els 80 i avui estem per davall del 90% de la renda mitjana espanyola. És a dir, hem perdut, en part per errors propis, un model productiu ineficaç, una desindustrialització, un excés d'aposta per la rajola, que ha tingut conseqüències a la productivitat i altres qüestions, però en part també per la falta d'inversions públiques. El que passa en la qüestió del finançament clama al cel, i no ho dic jo, ho diu Germà Bel. Germà Bel diu que traure diners als que són pobres, em queda que el País Valencià té no arriba al 90% de la renda mitjana. 88%, per ser exactes. Efectivament, pues treure recursos és el que feien les entitats colonialistes. És exactament això, que és espoliar els pobres, no? Pues Espanya passa això, en el segle XXI, no? Quan Espanya diu que per atacar a Catalunya que la qüestió de la solidaritat
hem d'alçar la mà als valencians i dir solidaritat, d'acord, però com que som pobres tenim menys inversió per habitant i tenim menys finançament per habitant. Clar, és que això afecta a la qualitat de vida de la gent, als hospitals. Mira, el sistema de salut pública valenciana dels informes independents és qualificat com el que fa 17, n'hi ha 17 comunitats autònomes. Navarra és el primer, que és el que té un concert, un sistema molt important per ells. L'Espanya actual, que s'ha dit alguns, l'Espanya més descentralitzada del planeta, l'estat més descentralitzat del planeta, perdó, que és radicalment fals. És una fal·làcia que s'ha de repetir com un mantra. Com un mantra, efectivament. Hi ha 3 comunitats que hi són molt beneficiades. El País Basc, Navarra i Madrid. Si foren independents, els 3 territoris, tindrien un índex de desenvolupament humà entre els 10 millors del planeta. El cas valencià, si fos independent, estaria a l'alçada de Grècia, el que fa 27, si no recordem malament. D'això estem parlant, no? Entonces, jo el que volia era intentar mostrar esta situació per a generar una reflexió i intentar un canvi social. És una vergonya el que està passant. Entonces, sempre, una altra dada. Aproximadament tenim 1,5 milió de persones en la pobresa. És a dir, persones que tenen dificultats per arribar a final de mes en el manteniment dels servicis bàsics de lo que considerem avui, que és poder encendre la calefacció, menjar, les necessitats educatives i sanitàries bàsiques. No? Si això no genera una reflexió, doncs ja no sé què pot generar una reflexió. Com dic jo, totes les coses negatives tenen el seu punt positiu, i el punt positiu, ara m'hi direu, i què diu? El punt positiu vull dir que 20, 30, 40, no sé exactament els anys després d'esta situació, o inclús molt més, al final la gent s'està donant compte. O sigui, s'està donant del problema, però els mitjans de comunicació estan visibilitzant-ho ara i pareix que la gent va prenent consciència, però la pregunta no va per ahí, la pregunta va per què hem tardat tant els valencians en començar a donar-nos compte d'això? No donar-nos completament, però en començar a donar-nos compte com hem tardat tantíssim. Perquè estàvem entretinguts en altres coses, estàvem entretinguts en la batalla de símbols, que per això abans dia la qüestió de símbols té la importància que li podien donar, però estàvem entretinguts en altres coses, estàvem enfrontats i ha sigut un enfrontament suïcida, és a dir, com a perspectiva de país, un país que està contínuament debatent aquestes coses i no centrant-se en els debats importants, quin és el model productiu, quina educació volem per als nostres fills, etc. Hem perdut en un context, a més, de globalització en la que hi ha una competència internacional molt forta, no? Bueno, pues sempre, de luego, hi ha una cosa que està clara, sempre és millor adonar-se'n ara que 10 anys més tard. De tota manera, no soc tan optimista d'auto. És veritat que el tema del finançament està més sobre la taula, però també és veritat que el senyor Albert Rivera ha dit que és mentida l'infrafinançament de València quan està basat en dades objectives i que molts valencians li donaran suport. Per tant, una satisfacció moderada, però és veritat que el que crec que ha passat ara és que la crisi ho ha visibilitzat. Clar, la crisi ha contribuït a visibilitzar, que hi ha molta gent que està passant molt malament. I la gent s'ha donat compte que la senyora tinga blau o no li dona de menjar. Efectivament. I a més penseu que aquest discurs del PP grandiós de que hem és millors, que estàvem en el mapa, que avui és absolutament molt poc creïble, no? I això ha tingut unes conseqüències molt importants. Però fins 2008 era un discurs que la majoria dels valencians creien, control dels mitjans de comunicació i una falta de formació pues, també ha ajudat, clar. Abans parlàvem de la importància de... Bé, vam parlar de que vivim en un context globalitzat i ara jo afegisc en un món globalitzat, òbviament, el tema d'infraestructures és molt important per al creixement econòmic. Parlem d'AVEs. Que el fet que quan estiga finalitzat anar de Castelló a Alacant siga més ràpid fer-ho via Madrid que via València, això és un model de país? És un model de país d'Espanya. El que passa és que hem de preguntar-nos en aquest model, els ciutadans valencians, on estem, no? Perquè és dramàtic. Infraestructures ferroviàries. No n'hi ha tren València-Alacant per la costa, no? I és un contínuum urbà. Només n'hi ha que mirar una fotografia via satèl·lit per la nit. És un contínuum urbà absolut. No és que estigui aïllat com alguns pobles de Castella que passen quilòmetres en els que no hi ha cap municipi, no? La comunicació per carretera en l'A7 important és de peatge, no? Això fa que
als valencians els interessa més de vegades anar a Madrid que relacionar-se entre ells, que no dir ja en Barcelona, no? Això és un producte d'una intencionalitat ben clara. Però no sols això, el problema és els eix de transport de mercaderies. Si no posem fàcil el gran eix de mercaderies mundials, ve d'Àsia i passa pel canal de Suez, pel Mediterrani, si no aconseguim que quan descarreguen en el port de València vagin molt ràpid les mercaderies, el sistema econòmic, tu eres economista, ho sabràs perfectament, buscarà alternatives, està buscant alternatives. Xina ha comprat el port del Pireo, etc. És a dir, podem veure'ns desplaçats dels fluxos econòmics, tot i estar en una de les territoris, en una de les regions, entre cometes, que tenia més perspectives de creixement. I la connexió natural des del port d'Holanda, no recordo la ciutat ara, setmana talca, això des del port de Rotterdam fins als Algesires, passant pel País Valencià, Catalunya i França. Clar, el que passa que alguns s'entesten en canviar la geografia i intentar que passe per Madrid, perquè Madrid, no oblidem, és una de les poques comunitats autònomes que té un PIB per càpita superior al 125% de la mitjana europea. A Madrid li estan anant de conya estos últims anys, estan anant molt bé, i és un tema que se'n parlen pocs, no? Ens arriben les notícies de, fixeu-vos, el núvol de boira que tenim, la contaminació que tenim. Pues mira, també en el llibre ho analitza, els madrilenys tenen una esperança de vida mitjana 2 anys superior a la dels valencians. Deu de ser per alguna cosa, clar, perquè són més rics, no? Quan vius millor, sí. en general, si tens més possibilitats de cuidar-te millor, tens hàbits més saludables, de mitjana, això és el que explica la diferència de l'esperança de vida. Recordem que Madrid ciutat, la dada de la comunitat autònoma no la tinc, però el que és Madrid ciutat i conurbació té un paro inferior al 10%, i en Espanya estem en uns nivells del 24 aproximadament i el País Valencià d'un 27%. Per comunitat autònoma, números redons, el País Valencià té 10 punts més que la Comunitat de Madrid. Això no és producte de la casualitat. El nombre de funcionaris, la importància del sector públic en Madrid tira molt, però no sols això. La concentració dels grans mitjans de comunicació que també analitzen el llibre. Pràcticament totes les sèries de ficció se fan en Madrid. Madrid és el centre de les indústries tecnològiques, perquè l'Estat intenta convertir un gran centre cada vegada més poderós en detriment de les perifèries, no? Bueno, després s'estranyen que hi hagi perifèries secessionistes, però ja ho dia Ortega y Gasset, n'hi ha separatistes en Espanya i separadors. I a Madrid alguns partits polítics han fet el separador. Del teu llibre n'hi ha una part d'una tesi, podríem dir, que està prou reproduïda en xarxes socials, que és la de la triple perifèria de la societat valenciana. Segons dius tu en el teu llibre, la societat valenciana és perifèrica perquè forma part de l'estat espanyol, i l'estat espanyol ara mateix és perifèria d'Europa. És una perifèria també matisable, no? Perquè Europa era allò que diríem el primer món, però Espanya és perifèria europea. València és perifèria dins de l'estat espanyol per totes aquestes causes que hem explicat durant tots aquests minuts, i hi ha una tercera perifèria que seria la del País Valencià, el conjunt de territoris on se parla la llengua, que crec que la cita literal és que en la resta del món li diran com vulguin, però nosaltres li diem València a eixa llengua. Sí. El tema és això, les perifèries. Podries explicar-nos un poc sobre per què creus que el País Valencià és una triple perifèria? El País Valencià no és un centre, en el sentit que és capaç de generar sinergies, no? Depèn molt d'altres centres urbans o no urbans en els que és molt fàcil de comprovar-ho. Per què? Jo tinc amics que són enginyers industrials i la majoria se'n van a treballar a Madrid o fora de l'estat espanyol. Això és un exemple de per què són perifèrics. No podem contractar els nostres enginyers industrials, per posar un exemple. N'hi ha altres grups. És a dir, no n'hi ha... O pensem en la gent que fa cinema. La gent que fa cinema ha d'emigrar, no pot fer cinema així. En aquest sentit, el que planteja és que una societat com 5 milions de persones, si fora més central, li donaríem més oportunitat a la gent. Pensem, per exemple, en països que tenen la mateixa població més o menys que la societat valenciana. Finlàndia. En la que a Finlàndia hi ha un nivell d'atur molt més baix, hi ha un model productiu important, o Dinamarca, un poc més població de la valenciana, pues es porten sèries de televisió, algunes molt bones, com Forgen, altres. Nosaltres, en aquest sentit, tenim molt a aportar, no? Evidentment,
la relació centre-perifèria és molt difícil que València es convertisca en un centre internacional i mundial de primera referència. Però entre això i estar molt subordinats n'hi ha un pas. Entonces la societat valenciana ha d'empoderar-se, una paraula que està molt a la de moda, i ha de fer que moltes de les iniciatives siguin importants, siguin exportables, siguin un centre de referència de producció cultural, per exemple. Editem menys del 10% dels llibres de l'estat espanyol, no? És a dir, editem menys llibres que la mitjana de població. És un exemple que tenim que millorar en això, com en moltes altres qüestions, no? Per a donar més possibilitat de treball i de realització a la gent. Sobretot jo pense, perquè som professor universitari, pense molt en vosaltres, no? La gent més jove, que la veritat és que us han deixat un país, un territori, amb molt poques possibilitats per a viure, i això és el més dramàtic. Jo alguna vegada també ho dic en el llibre. El més dur per ser professor és quan un va acabar la carrera i em diu: hola Vicent, ja soc llicenciat, graduat, enhorabona. I ara què faig? Pues sé que no tinc una resposta fàcil, en molts casos tinc que dir fuig, no? Lo qual és És dur. Està bé que la gent vaig a l'estranger una temporada per aprendre idiomes, per aprendre noves formes d'organització, està molt bé, però que hagin d'expulsar-los, que no tinguin més remei que no tornar, que vull anar-se en un món de globalització, res a dir, però molta gent voldria quedar-se, però no té oportunitats laborals ni professionals així. En part per molts altres problemes també, com la corrupció, no? La corrupció també ha afectat a la competitivitat de les empreses valencianes i més coses. Però sí, ahí tenim un gran repte. A mi m'agradaria que la ciutat valenciana reproduïra un model. Nosaltres tenim un model de país no tant centralitzat com el d'Espanya ni com el de França. La capital no arriba... La capital en un sentit estricte, l'àrea metropolitana sí. La capital en un sentit estricte no passa de ser... No arriba a 1 de cada 5 valencians. I crec que aquest model de diversitat, de col·laboració, hem de saber explotar-lo. Sí, tant un poc has parlat de Germà Bel, has parlat també dels enginyers valencians que no poden treballar a València, i també has parlat de que als joves ens esteu deixant molt entre cometes, un territori on no hi ha oportunitats. Podríem dir que una de les apostes de Societat Anònima és, diguem, aprofitar la localització geogràfica de València, que és tot allò que hem analitzat sobre el corredor mediterrani, per a fer de València un nucli, diguem, industrial o, diguem, de serveis, però, diguem, un nucli de coneixement i de valor afegit? Sí, jo sempre dic, a mi la paraula capital humà no m'agrada, però la major riquesa que tenim els valencians no tenim petroli. Els valencians no tenim grans fonts de matèries primeres, no? Quina és la major riquesa que tenim? Pues la nostra gent, 5 milions de persones. I en aquest sentit, si tenim una educació mitjana inferior a l'espanyola i per tant a l'europea, un fracàs escolar major, etc., estem fracassant i les conseqüències seuran a llarg termini. Què hem d'apostar? Hem d'apostar per l'educació i per la investigació i la innovació. Els valencians invertim només €1 més o menys de cada 100 en I+D+I. Això se té que corregir a curt termini si volem ser una societat en la que tinguin oportunitats. I després, una societat que és tradicionalment dinàmica, de generar moltes iniciatives, hem de donar-li, sobretot a la gent jove, l'oportunitat de que aquestes iniciatives les canalitzen a través d'empreses, a través d'iniciatives socials, culturals, de solidaritat, no sols econòmiques. Jo vull que aquest país no sols vagi bé econòmicament, sinó que sigui un país aprofitant d'aquesta tradició social d'una gran interrelació, per exemple, el poder que té les bandes de música, etc., hem d'aprofitar d'aquesta sociabilitat per crear vincles, xarxes i per fer un país amable també per a que vingui gent de fora que pugui aportar coses a la societat valenciana. Jo crec que per ahí van algunes de les claus. El que passa és que això cal apostar perquè és un repte a llarg termini, no? I de vegades molts polítics són molt curtplacistes, podríem dir, no? I hem parlat un poc d'indústria i tal, jo penso que si no com altres comunitats o altres territoris han apostat per la indústria, València sempre ha apostat per l'agricultura i li ha eixit bé. Vull dir, la república, si aguantar 3 anys en guerra, va ser per les taronges valencianes. No sé si n'hi havia famosos cartells republicans que diuen que las naranjas son nuestro oro. I fins i tot direm més, les divises dels primers anys del franquisme venen d'on venen. De fet, que el color de les bandes de
de la Facultat d'Economia, que el color de la Facultat d'Economia sigui el taronja, no és casual. Té una explicació perquè és una facultat que se crea als anys 40. Bé, jo crec que això que ha sigut com un signe d'identitat dels valencians. L'agricultura s'ha deixat molt de banda. Jo crec que n'hi hauria un factor important de reviscolament de la societat valenciana. Però pensem en les societats modernes, la societat valenciana és més del 5% de la població activa se dedica al sector agrari. No, clar. Però sí que és veritat que com que no poden competir en preus, hem de competir en qualitat, no? Marca. Pensem en els italians com han fet el seu disseny dels vins, els olis. Pues, per tant, nosaltres necessitem màrqueting, necessitem disseny, que a més és una terra tradicionalment de dissenyadors, posar-lo al servici de productes que es facin distintius, no? Que també sigui un atractiu de turisme de qualitat, no? Que hem apostat pel turisme, però no sempre un turisme de qualitat, que pugui aportar també riquesa. Per tant, sí que ha de tindre, sobretot l'agricultura, ha de tindre un factor fonamental per a evitar una cosa que passa a la ciutat valenciana i no es parla, el despoblament de les comarques de l'interior. Les comarques, clar, com en conjunt del País Valencià guanya població, bueno, ara els últims anys ja no, però ha guanyat molta població, en l'any 60 érem 2,5 milions, ara en som 5, s'ha doblat la població en un marge de 50 anys, però l'interior, les comarques de l'interior, valencianoparlants i castellanoparlants se despoblen, no? Una manera és una agricultura de qualitat, en un setxell distintiu, amb un turisme de qualitat i la deslocalització d'alguns sectors productius. Jo crec que faríem mal en repetir models centralistes que hem vist que no funcionen. La nostra societat, precisament per evitar el despoblament de les comarques de l'interior, també hem de prestar atenció a les comunicacions a l'interior i amb un turisme de més qualitat, que no siga només el turisme de sol i platja, no? Ara, per exemple, diria que Morella, Morella és una ciutat fantàstica per a visitar en hivern, no té molta gràcia, però si s'associa gastronomia, etc. Les comarques com els ports poden tindre un futur, si no, difícilment ens donarem una oportunitat d'aixòs valencians. Queden ja, se'ns està acabant el temps, queden poc menys de 10 minuts. Jo vull fer una, no sé si última, però sí una pregunta molt concreta, que és sobre les 3 perifèries que tu comentes al llibre, que els valencians tenim. N'hi ha 2 que es tracten al llibre i que hem tractat nosaltres a bastament, l'europea i l'espanyola. Què hi ha de la perifèria que els valencians representem dins del, diguem, l'espai comunicatiu de la llengua valenciana o catalana? Bueno, pues ahí també tenim que ser més forts, no? Jo crec que hi ha coses que no ajuden, no? Per exemple, jo estic fart de corregir, quan treballo en el Word, la flexió verbal valenciana me la corregís com incorrecta, no? Com un detall de que, bueno, hem de fer la nostra aportació, per què no la nostra flexió verbal, les nostres formes pròpies serveixen també per a traduir llibres de l'esfera internacional que segueixen també a Barcelona, a Palma, etc. No? Jo crec que, parafrasejant Churchill, pareix que València i Catalunya siguin 2 països separats per la mateixa llengua, és a dir, hi ha un burr de desconeixement. Jo crec que és positiu que des de la igualtat i des del respecte pues, hi hagi més estratègies de col·laboració en un marc cultural i lingüístic compartint. Jo crec que això els valencians hi serem particularment guanyant, no? I els valencians més poden fer una gran aportació a aquesta cultura comuna, perquè, bueno, tot i que és veritat que són perifèrics en la mesura en què puguem créixer, pues, en tots els respectes, el País Valencià no té la potència demogràfica de la illa d'Eivissa, no? És a dir, som 5 milions de persones, i per tant podria ser un pol de cultura molt important. Jo vull recordar, un poc de patriotisme, però escolta, en el segle XV la ciutat de València era un referent, una ciutat europea molt important, no? Gràcies al comerç, amb una producció literària fantàstica, no? Que no és casual. Era un moment en què hi havia diners, hi havia inquietuds, i una part important de la literatura valenciana o catalana medieval és estrictament valenciana. No? I crec que això és la manera que hem de treballar, és a dir, sense complexos, però amb la col·laboració, però amb l'orgull de ser una societat que podem fer moltes coses i que podem aportar moltes coses, no sols a l'àmbit de la nostra cultura comú, sinó a la humanitat. És a dir, els valencians som poquets, som 5 milions en el conjunt universal, però també podem fer una aportació. La millor aportació que podem fer és que sigui un país en el que es visca bé, en el que no deixi de banda la seva gent, que sigui un país en el que
la cultura està ben tractada i ben considerada. Jo crec que això seria un país que ens faria sentir a tots més còmode en les coses bones que ja tenim. Un país amb una tradició festiva molt important, una sociabilitat molt potent. Bueno, pues se trata d'aprofitar els nostres punts forts i millorar els nostres punts febles, que també en tenim. No? I realment això que has dit de la cultura festiva ho enllaça ja per a terminar. Jo crec que és un dels grans focus d'internalització, més que el que es va fer passament de Fórmula 1, intentarà importar models estrangers, diguem, al País Valencià, intentar fomentar lo nostre. I ni una cosa que a mi crida molt l'atenció, però sempre que s'apropen els dies de la tomatina de Bunyol, València està presa per gent de fora, de japonesos, d'alemanys, de britànics, de que podria ser un turisme de masses de baixa qualitat, però que posa València en el mapa i no es costa diners. Sí, es tracta... És que la fórmula de posar València en el mapa el que s'ha fet és excuses per a corrupció. És a dir, jo no estic en contra de que en algun context se puga fer algun gran esdeveniment que siga útil, però en molts casos, com se va veure en la de la visita al papa, era una manera simplement de desviar fons, no? Però tant és veritat que se poden fer coses sense tanta despesa, no? O aprofitar la tradició de la Marató de València o altres, aprofitar la nostra tradició gastronòmica que no han sabut vendre bé, crec que ahir tenim una feina molt important per a millorar, aprofitar tenim un clima relativament benigne, no? I tenim una sèrie de punts forts que en la mesura en què li aportem qualitat i també estiguem presents en el debats europeus, poso un exemple. Que important és la gastronomia, en el cas de Catalunya, alguns cuiners d'alta qualitat, com han fet per a conèixer la cuina catalana. Pues el cas valencià... I tenint la paella, que és el plat internacional per excel·lència. Però podríem fer també algunes altres coses per a aportar Jo crec que els valencians sobretot hem de començar a conèixer la nostra diversitat i la nostra pluralitat, que és molt enriquidora. Ara que dius el tema de la paella. En l'Horta i en la ciutat de València hi ha molta gent molt tancamollera que pensa que l'única paella autèntica valenciana és la seua, no? Però mire, no. Hi ha moltes formes de fer paelles i algunes fantàstiques. Jo he menjat paelles de ladroc i carxofes, estan sensacionals, no? I per tant hem de donar a conèixer aquesta pluralitat gastronòmica, cultural, festiva, que és un patrimoni de tots. Part passa perquè nosaltres mateixos, com a valencians, siguem conscients de la gran pluralitat i la gran diversitat que tenim al nostre interior, la nostra gran riquesa, no? El nostre gran patrimoni és la gent. La terra la terra l'hem tingut de treballar i per tant la terra l'hem tingut que treballar amb molt d'esforç. Bueno, pues aquesta capacitat de treball dels valencians és la que hi ha que posar en valor. Hem de saber, com se diu ara en termes de màrqueting, vendre'ns, no? Jo crec que hem de saber, ahí tenim una aposta molt important i la iniciativa privada pública d'anar en coordinació. Jo crec que tenim moltes coses a millorar. Moltes gràcies, Vicent, per haver-nos cedit part del teu temps. Esperem que aquestes reflexions sobre la necessitat d'autoconèixer-se els valencians doncs, no caiguen en saco roto, per dir en el castellanisme. I bé, pues, segur que repetim aquesta experiència en algun temps futur. Moltes gràcies per haver vingut i res, jo em sume a les paraules de Quico i poc més a afegir. Tot un plaer tindre a Vicent Flora ací i, com ha dit Quico, esperem tindre-lo en una propera ocasió. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.